Bona tarda a tothom. Gràcies als pataquers de la Universitat Rovira i Virgili, és la colla castellera d'aquí a la universitat. Amb el seu Pilar donem per iniciat l'acte d'Universitats per la República a la plaça de la Concòrdia del Campus Catalunya. Companys de la comunitat universitària, estudiants d'altres centres educatius, diputada, regidors, el rector de la universitat i resta de companys i companyes que esteu aquí aquesta tarda a l'acte d'Universitats per la República. Moltes gràcies per assistir a l'acte d'avui que organitzem tots nosaltres. Universitats per la República és una plataforma que acull els tres col·lectius que formem part de les universitats públiques de Catalunya, tant els estudiants com el PAS i els PDIs. Aquesta plataforma neix arran del conflicte polític amb l'Estat espanyol, a causa del no reconeixement del dret a decidir de Catalunya, a les imputacions de càrrecs electes per haver dut a terme allò que les urnes han legitimat, a causa de les amenaces quan el Parlament de Catalunya va aprovar les lleis que prèviament el proper diumenge 1 d'octubre ens permetran realitzar un referèndum d'autodeterminació en què els catalans i les catalanes decidirem junts el futur polític del nostre país, en contra de les polítiques recentralitzadores envers la nostra cultura i el nostre poble, davant de la judicialització de la política que observem dia rere dia, per la utilització del poder judicial de forma clara en finalitats polítiques i, en definitiva, de la greu degradació de la qualitat democràtica de l'Estat espanyol. Universitats per la República és un moviment que considera legítim i inapel·lable l'exercici del dret a decidir mitjançant un referèndum d'autodeterminació, eina indispensable que ha reclamat el nostre poble de manera democràtica, tant a les urnes com als carrers. I és també un dret irrenunciable a l'aplicació dels seus resultats o, en el seu defecte, el que emani de la sobirania popular, representada per tots els catalans i catalanes i el Parlament de Catalunya. Donat a la insistència del govern espanyol en judicialitzar aquest procés democràtic sorgit dels resultats de les últimes eleccions autonòmiques al Parlament de Catalunya i donat també a les seves constants repressions, hi ha convocada una vaga d'estudiants per el proper dijous dia 28 de setembre. Aquesta convocatòria compta amb el suport de l'àmplia majoria de sindicats i estudiantils i organitzacions juvenils del nostre país. La manifestació està convocada pel proper dijous a les 12 del migdia a la plaça de la Universitat. També cal recordar que, a dia d'avui, continua l'ocupació de l'edifici històric del rectorat de la Universitat de Barcelona a la plaça Universitat, per tal de demanar allò tan senzill com és el dret de votar en un referèndum d'autodeterminació. A continuació, cediré la paraula al senyor Francesc Xavier Grau, exrector de la Universitat Rovira i Virgili. Moltes gràcies, bona tarda a tothom. Disculpeu, potser una veu que no, que està afectada d'un encostipat d'última hora. Primer, gràcies per convidar-me a ser present en aquest acte d'Universitats per la República. Estem davant d'un moment que tots hem esperat, un moment històric. El tenim aquí a tocar, diumenge. Hem d'omplir els col·legis i hem d'aconseguir la màxima participació possible. Jo m'he agafat aquest acte no per convèncer els convençuts. Entenc que molts dels que esteu aquí hi sou perquè esteu convençuts d'aquest moment històric, sinó per fer una reflexió que ens ajudi a tots plegats encara empènyer a que el diumenge tinguem més participació, la màxima possible, per tenir diguéssim, el millor resultat possible en aquest referèndum que per tots és històric. Estic a casa meva, a la universitat, i se'm fa una miqueta estrany aquí estar parlant de quelcom que no és política universitària, estrictament parlant. Crec que toca donar una perspectiva universitària a la qüestió i això faré en aquests breus minuts. Però abans, dic que la primera raó, la qüestió primera que hi ha, com avui he tingut l'oportunitat de dir en un article que s'ha publicat al Diari de Tarragona, és que estem davant d'una votació per la nostra autodeterminació perquè Catalunya és una nació. Aquesta és la qüestió principal i, de fet, ha estat sempre aquesta qüestió la que ha estat damunt de la taula, amagant-se d'una manera o d'una altra. Però la qüestió que es discuteix és qui té dret a decidir per Catalunya, pel poble de Catalunya. I els que majoritàriament pensem que és el poble de Catalunya qui té dret, per fi podrem, en aquest diumenge, exercir aquest dret.
Des d'un punt de vista, i pensant que estic a la universitat, també com deia en aquest article d'avui, no vull, és que és una feina molt llarga i feixuga, analitzar tots aquests detalls i tots aquests casos en el que se'ns donen moltes raons per desitjar la independència del nostre país. Molt recentment, aquestes dues últimes setmanes, han tingut moltes evidències d'això. Però n'hi ha una a la universitat que crec que està tenint poca repercussió i que la volia remarcar. I faré aquesta i després ja em vaig a la visió més general de la política universitària. I és la intervenció de comptes que ha fet el govern d'Espanya dels comptes de totes les universitats catalanes. Quelcom inaudit. Evidentment és una agressió a una institució que és autònoma, que és responsable i que com a institució autònoma i responsable no ho podem pas deixar passar. És una total, digues, una mesura que els que l'han fet saben que és arbitrària, els que l'han fet saben que és incorrecta i que no respon ni a cap mesura d'estat d'excepció que no està que l'empari, ni a cap procés que estigui també legalment emparat. L'arbitrarietat forma part del desig de la mesura. La mesura es fa arbitràriament perquè vol que sigui evident que és arbitrària, que es té la potestat en qualsevol moment de fer aquest tipus d'intervencions. És una mesura intimidatòria totalment intolerable. Dit això, que és la petita quota que hem tingut aquests dies d'agressió en l'àmbit universitari, voldria fer referència a les raons que des del punt de vista de la universitat ens condueixen, de raons i oportunitats que ens condueixen en aquesta opció a la independència del nostre país. I ho voldria fer dient, abans estava parlant a peu dret i d'alguna manera he reorientat el que pensava que us podia dir, parlant de que Europa necessita la independència de Catalunya, de que Espanya necessita la independència de Catalunya i naturalment que Catalunya necessita la independència de Catalunya. Aquestes són les tres idees que voldria desenvolupar. Europa necessita la independència de Catalunya, bueno, li fa molta nosa, tots ho sabem, aquest moment, aquesta discussió, com d'altres que n'hi poden haver. Però el que vull dir és que en aquest moment que viu el món, en aquest moment de globalització que estem vivint i que mai tirarà enrere, la globalització no tirarà enrere, en aquest moment Europa necessita que desapareguin els estats. Els estats que constitueixen Europa són una nosa pel desenvolupament d'Europa, del model de societat europeu i també de l'exemple que representa pel món. Ho veiem, tenim moltes evidències d'això. Darrere, per exemple, els retrocessos que està tenint en les eleccions últimes a Alemanya, la presència de l'extrema dreta al Parlament alemany, com abans ha estat a França, com abans ha estat a Holanda, com abans ha estat a Àustria, com passa arreu d'Europa. Europa, els estats europeus estan tancant-se en si mateixos una mena de protecció que, de fet, impedeix el desenvolupament d'Europa i contraposar en aquest moment global la posició europea, el model de societat europeu en els models que representen Estats Units, Xina i altres eixos en el món. Necessitem uns Estats Units d'Europa de 500 milions d'habitants en els quals les nacions com Catalunya desenvolupin les polítiques properes del ciutadà. Per això aquest cas de Catalunya és un cas bo per encendre la guspira que és necessària a Europa d'evolució cap a uns Estats Units d'Europa, una desaparició dels estats actuals. Espanya. Espanya necessita la independència de Catalunya. Per què? Doncs perquè no va bé. Espanya no va bé. En els últims anys han sigut testimonis de multiplicitat de polítiques, de decisions preses en la direcció contrària a la que la circumstància global i la competitivitat global requereix. Espanya ha decidit una política mediambiental nefasta,
ha decidit una política energètica nefasta, té una política industrial també dolenta, té política de R+D i d'innovació també regressiva, té polítiques laborals regressives. Tot un conjunt de decisions molt recents preses en les direccions equivocades. En les direccions equivocades respecte que el que la presència al món requereix. Per què és així? Per què és possible que es tinguin prenent sostingudament aquest tipus de decisions? Doncs perquè el sistema dirigent espanyol ja li va bé. Ja li va bé com estan les coses. Li està funcionant prou bé. A Espanya, en aquests temps de crisi, del 2008 cap aquí, és un dels països de l'Europa Occidental on més han augmentat les desigualtats. Hi ha un indicador molt potent, que és la ràtio entre el primer decil de retribucions i el novè decil de retribucions, els que cobren menys i els que cobren més. La ràtio entre els que cobren més i els que cobren menys ha passat del 2008 al 2014 de 5 a 6. És a dir, els que cobren menys han passat a cobrar menys i els que cobren més han passat a cobrar més. I això a nivell global. I això ha passat a Espanya i no ha passat en els altres països occidentals. El sistema de presa de decisions en aquest país, a Espanya, és tal que aquestes coses poden passar i no passa res. De tal manera que amb les decisions preses, l'Estat espanyol està situant-se cada cop més en un sistema d'economia que és eficient des del punt de vista de PIB, se genera el PIB, però que no ho és com a desenvolupament de país, que fa que tinguis una economia que és subsidiària de les que van al davant, que fa que descansi cada vegada més en salaris baixos, a una competitivitat obtinguda per salaris baixos. Això no és un bon camí. I és un camí que s'està seguint sostingudament des dels últims anys. És necessari la independència de Catalunya per arreglar això? No és. Però, sens dubte, que desaparegui el 20% del PIB d'Espanya li farà canviar la manera de fer, perquè farà més evident que això és insostenible. Per tant, en aquest sentit, pel bé d'Espanya convé que Catalunya sigui independent. I per últim, en el nostre cas, des del punt de vista de coneixement, tots els pobles del món viuen en un món global avui en dia. Tots els pobles del món busquen el seu progrés en aquest escenari global. I com ho fan? Doncs venent, fent i venent, produint i venent el que venen a la resta del món. I en aquest procés és clau avui en dia el coneixement. Només els països que incorporen coneixement en allò que fan són països capaços de sustentar el seu benestar en el valor afegit d'allò que venen. Això Catalunya ho té ben clar. Catalunya ha desenvolupat en els últims anys un bon sistema universitari, un bon sistema de recerca, capaç de competir en aquest escenari. Ho té mentalment, ho té en la pràctica. La veritat és que ha treballat amb les mans lligades, amb un sistema de finançament que ha ofegat les capacitats de creixement. No és que ho tinguem perfecte. Jo crec que hi ha moltes coses encara a millorar en la política industrial catalana, sobretot en la relació coneixement-empresa. Però la lliçó està bastant ben apresa, les estructures estan ben preparades i per poder estar en aquest escenari global, Catalunya necessita poder-se desenvolupar sobre les pròpies bases i no sobre la cotilla que representa l'estructura legal espanyola que fa mal a Espanya. Espanya té unes lleis en aquest sentit, industrials, energètiques, de coneixement, que li impedeixen el seu propi desenvolupament i també el de Catalunya. En aquest sentit, també és el que dic, que a Catalunya, des de la perspectiva del món del coneixement, li convé la independència. I per això tenim aquesta oportunitat aquest diumenge, en el que esperem que hi hagi una molt alta participació, que tots puguem dir que efectivament som un poble que vol sustentar-se sobre els seus peus i caminar i fer les seves coses amb la resta de pobles del món. Moltes gràcies.
Moltes gràcies. A continuació té la paraula el senyor Xavier Puig, com a regidor del grup municipal d'Esquerra Republicana a Tarragona. Moltes gràcies, se'm sent. Alexandre, gràcies. Gràcies a Universitats per la República per haver-nos convidat i per donar-me aquesta oportunitat de compartir aquesta taula. Jo crec que la resposta que nosaltres hem de donar davant del que està passant es diu democràcia. I el que està passant és un cop a les institucions democràtiques del país. Diguéssim que el plantejament que nosaltres fèiem del referèndum era un fins fa unes setmanes i ara el plantejament del referèndum és un altre, a més del que ja era. Aleshores, voldria fer dues prèvies abans de començar. Primer, dir, bueno, en primer lloc, per ser que no tenim un referèndum, déu-n'hi-do la que s'està liant, i per ser que no tenim una campanya, déu-n'hi-do l'atrafegats que anem els que estem darrere la campanya. Les dues prèvies que volia fer eren, primera, l'Estat espanyol, per què ha fet aquesta escalada de repressió tan sobtada i tan forta? L'Estat, a diferència del 9N, ja va fer una aposta durant fa uns mesos d'imprimir més repressió de la que havia fet aleshores, perquè sabia que ara va en sèrio i que hi ha molts països a nivell internacional que si el resultat té una certa participació i una certa importància, estan disposats a reconèixer. I per tant, davant d'aquesta tessitura, pujaven la repressió. A principis de setembre l'Estat tenia uns estudis demoscòpics. En base a aquests estudis va veure que el referèndum tenia una participació alta i que guanyava el sí. Per tant, havien de fer un canvi d'estratègia. Qualsevol que li agradin les curses, per exemple de Fórmula 1, sap que quan el Fernando Alonso, qui sigui que li agrada, surt a la penúltima posició, el millor que pot passar és que plogui. Perquè aleshores la carrera serà boja i encara pot tenir alguna opció de menjar-se algun rosco, per dir-ho així. Doncs l'Estat espanyol està en aquesta tessitura. Veu que ha de fer un canvi d'estratègia. Té dues opcions. O de cop i volta es posa a dialogar amb nosaltres i a oferir-nos la possibilitat de pactar un referèndum, el qual és impossible perquè no li perdonarien les seves pròpies bases, els seus propis barons i les seves pròpies editorials, començant per la del País, o bé imprimir molta més repressió. Què ha fet? Imprimir molta més repressió. Molt bé. Aquesta molta més repressió que ha suposat interferir, intervenir les finances de la Generalitat, la poca autonomia financera que teníem i les possibilitats, les prohibicions polítiques i les detencions de membres d'un govern legítim pel fet d'estar participant en l'organització d'un referèndum perquè la gent que vulgui votar que no pugui fer-ho, aquest cop, deia, ha suposat per molts dels que ja pressuposàvem que podia passar, doncs indignació, però no sorpresa. Però per moltes altres persones ha suposat una decepció molt gran. Pensem-hi. Hi ha molts col·lectius de persones, no cal associar-les a mordites de partits concrets, però moltes persones moderades que consideraven, que defensaven, que creien que Espanya, amb totes les seves lletres, sí era una democràcia, en la que es podia buscar algun tipus d'encaix federal o confederal, s'han trobat que l'encaix federal ve mitjançant centenars i centenars i centenars de policies nacionals i guàrdies civils de tot l'arreu d'Espanya que venen aquí doncs, per reprimir-nos i per ocupar-nos el territori. Per tant, la seva és una decepció profunda que hem de tenir molt present i els hem d'incloure, els hem d'abraçar, hem de ser inclusius fins al final. I amb això acabo la prèvia i començo pròpiament. Jo plantejo dues qüestions. La primera, què estem fent? I la segona, què ens hi juguem? Respecte a què estem fent, el que estem fent és una votació, un referèndum. Respecte a què ens hi juguem, doncs en última instància, ens hi juguem moltes coses, però en última instància ens hi estem jugant el vot i la democràcia. El que estem fent és un referèndum legal, per molt que hagin venut la història que és il·legal, no contravé cap llei, és un referèndum legal d'autodeterminació. Aquest referèndum d'autodeterminació es fa d'acord amb un marc legal, la llei del referèndum, aprovada legítimament pel Parlament de Catalunya. A més de la llei del referèndum, o millor, la llei del referèndum es fonamenta en la legislació internacional i en concret en un dels drets humans i, per tant, norma imperativa que preval sobre qualsevol normativa de qualsevol estat. Aquesta legislació internacional és, en aquest cas, el dret d'autodeterminació dels pobles, la lliure determinació dels pobles. Amb això tenim suficient marc normatiu, però a més ens trobem, i tots ho sabem, que el Tribunal Constitucional
ha suspès, que no ha declarat inconstitucional perquè això no s'ha produït, ha suspès cautelarment la llei del referèndum. Clar, el Tribunal Constitucional sabem qui són. Són una sèrie de jutges que estan nomenats pel Partit Popular i pel Partit Socialista directament, no hi ha divisió de poders, sabem que tenen una línia de pensament molt conservador, que fan una lectura de la Constitució molt restrictiva tradicionalment i que són els que es van carregar l'Estatut Federal de la Pasqual Maragall l'any 2010. A més de moltes altres lleis d'avenços socials que aquest país ha intentat tirar endavant i que les han, vetat. La Constitució, si la llegim nosaltres mateixos sense que ens la llegeixin ells, si la llegim directament, veurem a l'article 96.1 que s'hi diu que formen part de l'ordenament constitucional espanyol tots aquells tractats internacionals que l'Estat té subscrits correctament. Aquí he de dir-vos que l'any 77 l'Estat espanyol va subscriure correctament i va publicar el BOE el tractat pels drets socials, el pacte pels drets socials i polítics i el pacte pels drets econòmics, els dos de Nacions Unides i amb l'article primer que diu tots els pobles tenen dret a la lliure determinació, per tant, forma aquest dret també part de l'ordenament constitucional espanyol, però això no ens ho diuen mai. En cas de dubte hi ha un article, que és l'article número 10.2, que el que diu que en matèria de drets fonamentals preval sempre els drets humans i els tractats internacionals. Per tant, en aquest sentit, tranquil·litat perquè actuem d'acord amb un marc normatiu i legal correcte. El que per nosaltres és excepcional, el nostre procés d'autodeterminació, qui sap si acabant amb independència o no, espero que sí, per la majoria de països del món ha estat en algun moment també un moment excepcional, però vist en conjunt a nivell de relacions internacionals i des de perspectiva històrica, això és un procés normal. Tots els països tenen el seu dia de la independència. El món, el 1914, es dividia en pocs estats. El 1950 aproximadament es dividia en 51 estats i ara som 193 estats membres de la ONU, de ple dret. Per tant, la tendència mundial i la tendència en l'era de la globalització, com deia en Francesc Xavier, és al mateix temps que hi ha una globalització, hi ha una fragmentació dels estats grans. Això no és contradictori amb que després pugui haver-hi federacions, confederacions, consorcis, etc., d'acord amb els interessos de les regions. Clar que sí, només faltava. Però la tendència és aquesta, una fragmentació d'estats, i aquí faig un incís. Un Nobel d'Economia com Gary Becker ha defensat en moltes ocasions i amb estudis molt interessants els avantatges competitius i democràtics que suposa disposar d'un estat petit mitjà en relació als tradicionals estats grans. Els estats grans, diguem, abans de la Segona Guerra Mundial, proveïen mercats nacionals i com més gran era el mercat nacional, millor. Ara, com que els mercats són globals, no és necessari tenir aquest estat tan gran. Al contrari, presenta problemes. Són feixucs, s'adapten malament als canvis mundials i representen malament les seves poblacions perquè són poblacions més heterogènies i disperses i perquè hi ha una llunyania entre el governant i el representat. Això són avantatges, en contrast amb això, els avantatges que suposa el país petit doncs és major representativitat i major adaptació als canvis econòmics mundials. Per això, els països amb millors indicadors abans, durant i després de la crisi, amb millors indicadors econòmics, de riquesa, de generació de riquesa, de desigualtat i fins i tot de felicitat, són països del tamany com Catalunya, amb uns quants milions més o amb alguns quants milions més d'habitants, no països grans normalment. Nosaltres, quan esgrimim el dret d'autodeterminació, a vegades se'ns diu que no som colònia i que per tant no el tenim. Però el cas és que, primer, l'article parla de pobles, no de colònies. Segon, no sempre s'ha aplicat en colònies, també s'ha aplicat en pobles. I tercer, fins a quin punt és cert que no som una colònia? O fins a quin punt el tracte que rebem no és un tracte que té elements de tracte colonial? Si estem veient com arriba la policia, no perquè l'article, no perquè estiguem en risc 4 sobre 5 d'alerta terrorista, sinó per controlar-nos a nosaltres i reprimir-nos si tenim la valenta idea d'anar i depositar el vot a una urna. Per tant, parlem-ne, que hi ha molts elements per defensar la tesi de que aquí sí que hi ha un tracte colonial. Des de la pèrdua de les institucions el 1714 fins al constant i periòdic i sistemàtic espoli fiscal demostrable, passant per l'ocupació, per la força que demostra que no estem aquí per voluntat, sinó per imposició. Això, aquest referèndum l'intentem fer en un context, i aquest context, des del punt de vista estatal, és hostil. Tots ho veiem i tots ho sabem i tots ho patim. S'estan perseguint els organitzadors.
m'agradaria que poséssim en valor el fet de tenir uns representants polítics que s'estan jugant el patrimoni i la llibertat, perquè també s'estan jugant poder anar a la presó, per tal que tots nosaltres puguem anar i votar. No sé si molts d'aquests polítics que es queixen de la falta de garanties estarien disposats a assumir aquests riscos personals per donar veu a la ciutadania. Jo diria que no. Moltes vegades els veig molt més preocupats per defensar el bon nom del Tribunal Constitucional i no el bon nom i l'opinió de les gents, que dels pobles i les ciutats de Catalunya. Això és pel que fa al que fem. Què ens hi juguem? Ens hi juguem molt. El que ja ens hi jugàvem i ho sabíem fa uns mesos és si guanyarà el sí o guanyarà el no, i això és molt rellevant. Per començar, el sí o el no implica un canvi en els colors de la bandera. Ja és una primera diferència simbòlica. Per la majoria de les persones això no aporta gran cosa. Hi ha gent que ho valora molt, que li dona molta importància als símbols. De les banderes, en tot cas, no en mengem. Per tant, passarem a mirar les altres raons que tenen una mica més de pes. Ens hi juguem si som una monarquia o som una república. Una república de ciutadans lliures o una monarquia de ciutadans una mica menys lliures. En el cas dels catalans, una mica súbdits, podríem dir. Ens hi juguem si som un país on el PP té majories estructurals o un país on el PP no té cap capacitat d'incidència política. El Partit Popular a Catalunya, el Partit Popular a Espanya governa. Governa i té una posició prou hegemònica. A Catalunya el Partit Popular, de les 900 i pico alcaldies que tenim, en té dues. Aquest és el poder del Partit Popular. Per tant, ens juguem un país on el Partit Popular és omnipresent o un país on el Partit Popular és irrellevant. Ens juguem si som un país petit proper, com deia abans, o un país gran i més allunyat. Si assumim la responsabilitat de les nostres accions i decisions o no l'assumim. I per tant estem en situació de dependència o de no plena responsabilitat. La responsabilitat vol dir que nosaltres som els culpables dels nostres errors i els que mereixem un aplaudiment davant dels nostres encerts, és a dir, els responsables. Si acceptem un marc de noves oportunitats o continuem on érem, fins i tot amb unes expectatives de regressió bastant importants, tant a nivell de llengua com de cultura, com d'economia, etc. Un marc de noves oportunitats vol dir gestionar-te els teus propis recursos, invertir-los en allò que tu creus, que necessites, tenir una política exterior pròpia, sense intermediacions dubtoses, etc. Quines infraestructures farem? Farem infraestructures racionals, aquelles que nosaltres necessitem, o farem la màxima espanyola que diu que les infraestructures no es fan per poder fer negocis, sinó que el negoci és fer les infraestructures. Estem parlant del negoci de fer aves encara que no hi hagi passatgers, perquè és molt car això, i va en detriment de no poder fer uns rodalies en condicions que estan plens de passatgers i que són la nostra vergonya. O un corredor del Mediterrani, que aquí a Tarragona el necessitem tant com en molts altres puestos, però d'una manera molt remarcable. Entre altres coses perquè empreses com Daimler van descartar l'opció d'instal·lar-se logísticament al port de Tarragona per exportar 200.000 vehicles anuals perquè no hi havia connexió amb ample europeu. O tenim el problema de la indústria, que es planteja altres opcions, no cal dir noms, tots ho sabem, i aquesta és una indústria molt important que ens interessa tenir perquè genera molta riquesa, perquè genera llocs de treball amb condicions europees, perquè genera valor afegit. Aquesta és una indústria que si no la cuidem a nivell d'infraestructures com el corredor o a nivell de política energètica, tindrà problemes, té problemes per competir amb altres països. Pensem, per exemple, lo de les xarxes tancades, que és una cosa que el nostre grup municipal d'Esquerra hem defensat i també el Congrés de Diputats. Les xarxes tancades és un sistema que faria molt més barata l'energia, el consum energètic dels grans clústers empresarials. Però l'estat espanyol s'hi oposa, perquè l'estat espanyol no es deu a aquest tipus d'indústries que generen valor afegit, sinó que es deu a empreses energètiques de l'IBEX 35 que no el generen. I pensem en les factures de la llum que paguem també els consumidors. Ens juguem un estat del benestar fort perquè disposem dels recursos per poder-lo finançar o un de retallat. I aquí val la pena posar en valor el que ha aprovat el Parlament de Catalunya de la renda garantida de ciutadania, que persegueix abolir la pobresa a Catalunya, assegurant com un dret que tothom que percebi uns ingressos inferiors a un llindar determinat, que no sé si són 664 euros o por ahí,
uns ingressos inferiors tingui un complement fins a arribar a aquests ingressos, perquè un país digne que es preciï no té pobresa. Avenços socials. Què hem de triar? Avenços socials amb el sí o totes aquelles retallades de l'Estatut, de les lleis que ha anat retallant el Tribunal Constitucional. Pobresa energètica, impost sobre la banca, llei de dones i homes, etc. Però, a més del sí i el no, que és el que a mi m'agradaria haver parlat durant la campanya, lamentablement l'autoritarisme de l'Estat ens obliga a parlar també de democràcia i de drets civils. Per tant, ens estem debatent sobre si exercim aquesta democràcia o deixem que ens atropellin i que ens aixafin. Ens hi juguem les llibertat, bueno, l'exercici de l'autodeterminació per descomptat, les llibertats de premsa, de reunió, de pensament i d'opinió, les llibertats polítiques i democràtiques, les institucions d'autogovern, fins i tot, com deia, el patrimoni i la presó d'algunes persones. Ara hi ha 750, crec que són alcaldes, citats a declarar, a més dels membres del govern que estan passant la mala estona que estan passant. Aquí m'agradaria dir alguna cosa al govern socialista d'aquí de Tarragona, que ha fet unes declaracions criticant-nos. Incideixo en el que ja hem dit, però crec que val la pena tornar-hi. La qüestió no és perquè els regidors d'Esquerra Republicana es van saltar el protocol durant la processó portant un domàs que hi posava democràcia, davant, per cert, dels aplaudiments de tothom, pràcticament. No és aquesta la qüestió. La qüestió és per què no el duien ells, aquest domàs. Aquesta és la qüestió que haurien de respondre. Per què no el duien ells? A més, els en vam oferir de domassos i no van voler. O la qüestió és per què governen amb el Partit Popular, que és el responsable de la repressió que estem patint. O la qüestió és per què no condemnen el vaixell vergonyant que tenim instal·lat al port de Tarragona i que aquesta ciutat, com a mínim els seus representants i l'alcalde al capdavant, haurien de dir que són no grats. Gràcies. Ja acabo. No, no sé com vaig de temps, perquè com que no ho he assajat, vaig ben servit. No? O sigui, vaig acabant. Què podem fer? El primer que podem fer, i jo crec que surt sol, no cal donar massa explicacions, és indignar-nos. És una resposta natural de la bona gent amb principis democràtics. Un s'indigna. De fet, quanta gent coneixem que no tenia previst votar que s'ha indignat? De fet, quanta gent votarà perquè s'ha indignat tot i que no tenia previst venir a votar? Que poc intel·ligents que són. L'altra cosa que podem fer és somriure. Intentar no perdre el somriure. Ja sé que no fa massa gràcia, però val la pena mantenir el somriure. En els moments més difícils pensem en el piolín i llavors ens vindrà el somriure altra vegada. Pensem que venen a envair-nos uns guàrdies civils i uns policies nacionals amb un vaixell que no sé si ho han fet a propòsit o no, però els hi han posat amb el piolín, el Pato Lucas i l'altre, no sé com es diu, el Coyote, el gran Coyote. D'acord. Si això ja de per si mateix és ridícul i una ciutat lliure amb Twitter fa mofa d'això i s'ho passa en gran i disfruta el moment dins del que cap, ara van i el tapen. Però que el tapin demostra un enorme complex per part seva. Que no et tremolin les cames, però que ara tapis el piolín estàs demostrant una vulnerabilitat davant de nosaltres bastant important. És que penseu que quan has de fer servir la força és que estàs en posició molt dèbil i d'alguna manera per aquí va la cosa. El bo és que el tapen amb tanta mala pata que resulta que es veu igualment el piolín però tapat, com si estigués a la garjola, de manera que estan d'alguna manera internacionalitzant el conflicte. I a més crec que el hashtag aquell del piolín, FiPiolín, va ser trending topic mundial. Ostres, carai, quin procés, té coses divertides. Mobilitzem-nos, evidentment, mobilitzem-nos. Ja ho estem fent, crec que ho estem fent de conya. Les institucions han de sentir que tenen darrere el poble i el poble ha de sentir que les institucions responen i es juguen tot el que s'han de jugar. Ho estem fent en aquest sentit, amb aquest lligam que ens fa invencibles, perfectament. Hem de seguir així. En aquest sentit, el paper de les universitats és evident que és indispensable. Des de fer moltes assemblees, penjar cartells, crear estats d'opinió, crear opinió, fer vagues, fer-se valer. La universitat és l'avantguarda del pensament. La universitat és per antonomàcia la no neutralitat. La universitat es deu a la societat en la que s'insereix. És la que ha de mirar de proposar respostes als problemes que sorgeixen i ha de liderar
els moments revolucionaris. I ara això que estem vivint és una revolució democràtica. I finalment, votar. L'última cosa que hem de fer és votar sense por. Acompanyar-nos amb gent i votar en grup. Hem de ser molts els que anem a votar. I no perdem el somriure a l'hora d'anar a votar. El somriure aquell que ens va deixar en herència la Muriel. No el podem perdre. A fi de comptes, si aquesta gent no saben perdre, és perquè nosaltres ja hem guanyat. Gràcies. Moltes gràcies. Ara, a continuació, continuant amb la ronda d'intervencions, el senyor Oriol Corral, exregidor de Som Gramenet. Moltes gràcies. La conjura que le hicimos a aquellos que nos quieren ver muertos es la de patria o muerte. Pero esa misma conjura es la que nosotros le hacemos a nuestro pueblo y es la de venceremos. Deien a Cuba la seva lluita per la independència. I és que ells ens han obligat a fer aquesta premissa, que és o guanyem a l'1 d'octubre o passaran com una pisonadora per sobre nostra. Aquí no quedarà títere con cabeza si aquesta gent guanya, si nosaltres perdem. Va més enllà d'una batalla d'idees o una batalla política o una victòria amb un conflicte entre dos oponents polítics. És qüestió de supervivència, de drets polítics i fonamentals i supervivència com a poble. Aquesta gent ja no negocia res. El Puyol Guaperas habla lo que quieras va quedar ja fa dècades. Ara l'únic que entenen són 15.000 guàrdies civils ficats amb el que deia l'amic del Piolín. I pot fer gràcia. Però és que estan militaritzant un país i això només té un significat, eh? I és la major demostració de que no ens consideren dels seus, sinó que ens consideren rehens d'una partida i d'un conflicte polític. Si jo penso que el de la casa del costat és igual de veí que jo, no el tracto així. Així el que tracto és una persona que s'ha agrestat. Jo no tracto així un amic, el de casa meva, a un espanyol, a por ellos. Me están obligando a hacer lo que no quiero hacer. Frase de maltratador. Es que al final te voy a pegar. Si sigues así te voy a tener que pegar. Han embogit. Ya no es una cuestión ni ideológica, ni étnico, ni político, ni religiosa. Es una cuestión que traspasa todas estas barreras. Y es por eso que ahora son mayoría. Porque son mayoría en un país que es el testamento un loco. Porque aquí, vaya, cadascú creu en una cosa diferent. El que no és de Múrcia és del Guaquete i el que no de Puerto Rico. El que no és del Barça és del Madrid, el que no del Girón. Vull dir, aquí no hi ha una columna d'ordre com alguns pobles que tenen una base, que és, clar, tu vas a Palestina, és que el 99% són ells i tenen una, i és el seu poble. No, no. Jo no sé com ho han fet tan malament perquè l'altre dia tinguessin anarquistes defensant la llibertat de Convergents i a Xavier Trias defensant la seu de la CUP. Aquests tios faran que tornin els Beatles, eh? Faran que tornin els Beatles. Són una màquina. Són una autèntica màquina. Perquè no és que sigui Catalunya una identitat nacional, ètnico, religiosa, eh? Com per haver aguantat els segles dels segles. Que aquí, no sé, que levante la mano el que el bisabuelo era d'aquí. Jo és que com que vinc de Santa Coloma no conec ni el que el pare era d'aquí, o sigui que... I a Tarragona tres quartos de lo mismo. I per tant, és una batalla que hem de guanyar per supervivència. Perquè si no, les coses aniran molt malament. M'alegra tornar a Tarragona, perquè aquí, bueno, a la universitat només venia de reunions, en veritat. Quan estava al CPC veníem aquí o fer alguna assemblea o alguna mesa nacional, o perquè hi havia vagues o... coses d'aquestes d'estudiants, o festes majors també. Però per mi, pues, tornar a la universitat, pues, m'alegra, perquè
A veure, sempre, molt, sempre recordes amb una mica de Can Antonia quan estaves a, al campus. I és que crec que les universitats, i ho estan demostrant ara, i des d'aquí també agrair a la gent que ens ha convidat a Universitats per la República, que també estan a la plaça Universitat ocupant l'edifici del rectorat històric de la Universitat de Barcelona, i és que estan fent una mobilització massiva. Jo l'altre dia vaig al·lucinar quan vaig anar, jo sóc de l'Autònoma, quan vaig tornar a l'Autònoma, i és que la seguretat va dir que la gent no votés perquè la plaça cívica tremolava. No hi cabia ningú, hi havia 4.000 persones a l'acte d'Universitats per la República, a la plaça cívica estava el pont ple, la plaça cívica i gairebé el camí de Ferrocates, tot ple. És que avui hi havia 150 persones de psicologia, que és una facultat de 1.000. I no les ha convocat ningú, o sigui, ja és que no hi ha ni el partido detrás, no queda ni el partido, o sigui, és ja el pueblo que convoca, i hi havia a la facultat de lletres, veia fotos, aquest ja no sé la xifra exacta, però és que ah, doncs hi havia 200-300 persones a lletres, és que psicologia hi havia 150 persones, això vull, a totes les facultats. Jo vull que confieu, perquè algú sempre que em donava l'abraça a Santa Coloma, i els joves, on estan els joves, que no els interessa això de la independència? Els joves volien una mica de mambo, ja l'han trobat, i tranquils que els joves estaran, tranquils que els joves estaran. I baixaven l'altre dia en columnes fins a plaça Universitat, i hi havia milers de persones. I el dijous i el divendres, en recordeu-vos, perquè veureu una marea humana a Barcelona, hi haurà la prèvia, a l'avantmaig, que li diuen a TV3, a l'avantmaig de l'1 d'octubre, el veureu el dijous i el divendres, perquè hi haurà una marea humana d'estudiants, de professors i de treballadors de la universitat que farà por, farà por. I d'aquí animar-vos molt amb les negociacions, perquè s'està intentant, hi ha molts rectors i hi ha molts degans que estan demanant que no és que hi hagi vaga, que hi hagi un cierre patronal, que se li diu, és a dir, que tanquin les institucions del país. És a dir, si tu acabes de congelar-nos les targetes per poder fer investigació, recerca, el que sigui, no és que hi hagi una vaga d'estudiants, és que les universitats d'aquest país tenen l'obligació moral, i des d'aquí també li dic al rector del Rebé, l'obligació moral de tancar, de que no s'han de manifestar els estudiants, han d'anar, com veia i estava orgullós, i mira que ens barallava amb el rector de l'UDG, al capdavant de la mobilització, dient això és un cop d'estat, i si l'estat espanyol vol neutralitzar i dissoldre les institucions catalanes, tens dues opcions. O ser el govern de Vichy a la França ocupada i acceptar que t'has quedat sense universitat, o sortir al carrer i almenys tenir la dignitat de dir jo com a rector no estic d'acord de que dissolguin les meves institucions. Per tant, crec que ens hi juguem molt, eh? I ens hi juguem molt perquè no és que siguin molt, no és que jo sigui molt fan, però és que aquí hi ha gent que s'hi està jugant molt, eh? Hi ha gent que li estan demanant 15 anys ja, per sedició. Hi ha gent que si perdem pillarà la de l'atún, que diem, eh? A Santa Coloma, que li pot caure grossa. Per tant, ara ja no val... Ara ja tothom s'està pringant aquí. Ara ja, ara anem tots a una. Ara no podem deixar la gent a l'estacada, no podem acompanyar-les al precipici que caiguin. I parlo de tots, des del primer a l'últim, des del Carles Puigdemont, i des d'aquí també li vull reconèixer, malgrat jo les diferències que tingui, la valentia que ha pogut tenir, fins al meu amic anarquista que estava l'altre dia demanant la seva llibertat. Ara ja ens la juguem tots. I per tant els rectors i les universitats i la gent d'Universitats per la República ha de sortir també tot Tarragona i les universitats de Tarragona amb massa. Perquè tenim un estat boig, que té la premsa, que té la televisió, que és l'estatus quo, que té la monarquia, que té un exèrcit, que té la policia, que és de la OTAN, que està a la Unió Europea, que té la patronal, tots els empresaris, contra una banda de bojos, els romans contra els gals. No, perquè el nostre és que no estem ni apadrinats ni pels... Podríem tenir la sort d'estar apadrinats o pels yanquis o pels russos, no? O jo que sé, pels jueus, pels coreans, algú que ens apadrini. És que això és una cosa d'uns catalans locos que han decidit que volen... Abduïts, això ho va dir el fiscal, no? Que estan abducits. És que, a més, el fiscal diu que estan abducits, però aquest tio no guarda ni les formes, no? No. Per tant, ens hem quedat sense padrins, ni russos ni yanquis, és una mala sort. Jo hauria triat els russos, també us ho dic, però no ens ha tocat cap. I és una cosa de catalans bojos que s'han afartat i que han dit que tirem endavant i a barraca.
no? I és l'oligarquia contra el poble. És el feixisme contra la democràcia. Ja no és ideològic, ni comunisme, ni res d'això. No, no, és que no vull entrar això, eh? Això és fins i tot el 36, des de la Zanya, fins a la CNT, contra qui? Contra l'alçament. I és el mateix, eh? I no ho dic aquí perquè m'hagi estudiat història i m'agrada filipar-me. És que el que volen ficar de cap dels Mossos, ja ho sabeu qui era, no? Si teniente de la Policia Nacional, que és el seu germà del Tribunal Constitucional, que és el padre fundador de Fuerza Nueva, bueno, només li falta el carnet de Falange a la boca i ja l'acabéssim de lluir. No se n'amaguen, ja. No se n'amaguen. A l'Otegi li deien, sense violència es pot parlar de tot. Sempre que ve l'Otegi aquí diu que no us enganyin, que és mentida. És mentida, nosaltres ens la vam fotre. És mentida. És mentida. I és per això que hem de demostrar un cop més que encara que siguem aquesta colla de catalans bojos que no tenen padrins i que van a barraca això de l'1 d'octubre, encara que vinguin aquí 15.000 policies en cruceros des del Manzanares, que és que els hem de demostrar que aquest poble, quan hi havia una dictadura, seguia lluitant, sense garanties, ho dic pels que demanen garanties, seguien lluitant, seguien imprimint amb vietnamites a un soterrani, ara la vietnamita és, pues, és la impremta de Constantí, però bueno, pel tema del temps, que quan arribava la transició i no tenia els seus béns més, les seves necessitats bàsiques més cobertes, no les mendigava, no demanava garanties, s'organitzava els sindicats, s'organitzava les parròquies, s'organitzava les associacions de veïns. Si l'autobús no arribava als barris de Santa Coloma, agafaven, el segrestaven i arribava l'autobús, i a Nils vinguis, l'única garantia que jo vull és que l'autobús arribi al barri, perquè és l'única garantia que volem saber, perquè això de la garantia a mi el que em sembla és fer-li un favor al fort, perquè quan aquest país s'havia prohibit una llengua a principis de la pseudodemocràcia, i amb això estic molt orgullós perquè és de Santa Coloma, els meus pares, entre d'altres, castellanoparlants, immigrants, varen fer possible la immersió lingüística a Santa Coloma, el primer municipi dels Països Catalans en poder dir que té la immersió lingüística en català. Ningú va demanar garanties. Van ser els treballadors d'aquest país que van dir, per què si pot parlar una llengua, per què no en parla dos? No, aquest reaccionarisme tancat, i eren gent que parlava una, eh? Podia, carai, si el meu fill pot parlar una dos, que en parli dos, que no parli una. Era el dret a la lluita de les dones, de que no m'han de dir si puc divorciar-me o si puc tenir fills, si no puc tenir fills, i no m'ho has de dir tu, som les pròpies dones que s'han autogestionat. És que aquest poble va dir que no volíem saber res de morts, d'assassinat, i que no ens agraden les guerres ni l'imperialisme, i els hi van dir molt clar, o tant no, va ser el poble de Catalunya, quan alguns els hi van vendre la moto, o els que diuen que són d'esquerres, que deien d'entrada no, i te la colen al final sempre, plurinacional, però te la colen, d'entrada no, sempre igual, eh? Aquests són els pitjors, eh? No és Fernando Hierro, és Luis Figo, eh? No, no. No? O sigui, prefereixo un madrilista com Fernando Hierro que no Luis Figo, que deia que era del Barça i després se'n van al Madrid. A mi de cara, leche, no saps o no? Antes Fernando Hierro que Luis Figo. I és aquest mateix poble que quan, i amb això tenim un problema comú, a Santa Coloma també, que els dic als socialistes, maldits socialistes, perquè deuen haver abandonat el socialisme fa més anys que la humitat, que és que no s'han enterat de què va la lluita d'aquest poble, que no s'ha genollat mai, que sempre ha fet reivindicar els seus drets, que mai hem endigat res, que si no han repassat la història. O ens estan prenent el pèl, o són necis, o són còmplices. Aquest poble no es doblega. I a l'1 d'octubre, com amb la dictadura, com amb la transició, com amb el dret de les dones, com amb la OTAN, com amb la immersió lingüística, no li demanarem les molles a ningú. L'1 d'octubre serà el poble de Catalunya que si pots venir aquí amb 15.000 policies, amb l'exèrcit, amb el papa de Roma o amb qui faci falta, i mira que el papa de Roma ara cada dia em cau més bé, que el poble de Catalunya l'1 d'octubre vindrà aquí i votarà. I ja pot caure qui vulgui, perquè és una qüestió de dignitat política ja. Perquè és que no havia vist tanta gent de la meva escola a Santa Coloma, que no havia parlat de política, el més que havia parlat era el visca el Barça i el visca Catalunya,
i érem més copes de més amb una celebració de la Champions, que és que em diuen, tu Uri, a què cole hay que ir? Mírame esto de que, ¿dónde hay que ir? Saps o no? I no havia parlat mai a la vida amb aquesta gent. Bueno, havia parlat de tot. Jo sempre he donat la xapa, jo intento menjar l'orella des de que tinc ús de raó que intento menjar l'orella al personal. Però mai tampoc m'escoltaven gaire. Però és que han arribat ara i em ve la gent, em busquen, tio. M'ha dit el no sé quién que te pregunta a ti dónde quiera votar. I amb el mòbil allà gastando datos, va a veure quina és la nova web, perquè tot el dia que entro no, aquesta ja l'han prohibit. Anem per la 104 prohibida i suma para bingo. Va ser que Erdogan a Turquia ha prohibit 150 webs, ja anem per 120. Que espavili perquè lo cazamos, eh? Lo cazamos ya, eh? Aquest l'atrapamos, però vamos. No, va dir, tu què? I diu, jo 750 alcaldes, xúpate ese Erdogan, saps o no? Així, el 80% dels alcaldes, tu què? Tu no eres nadie, ni dictador ni nada, hombre. És que és fort, eh? Però això diuen Europa Occidental, la Unió Europea, la cuna de la democràcia. És que és un escàndol públic, eh? És un escàndol públic. I amb això l'únic que vull fer-vos veure és que si ells ho tenen tota la institució, tenen tot el poderío, nosaltres només tenim el que sempre hem tingut, que és el menjar la xapa, el boca orella, el convèncer el veí, l'amic, l'examic, el del casal d'avis, el de l'estudiant, el que et trobes, quan arribes a casa, al portal de casa, quan entris a l'ascensor, no parlis del temps, perquè si està plovent ja ho sabeu tots dos, perquè veniu mullats, digue-li que heu d'anar a votar l'1 d'octubre o digue-li, si no teniu molta confiança, tu a quin col·le toca, tu? Sí, per trencar el gel. Traiem el tema. És que és supervivència, és que ens ho juguem tot. No, no, que no et faci vergonya, menja't la vergonya. Ens ho juguem tot, hem de convèncer tothom. Som majoria. Hem guanyat la batalla d'idees. Però hem guanyat perquè, com deia ell, s'han negat ells a lliurar-la. Ells han lliurat la batalla de la força. I amb això els catalans sí que hem de dir que sempre hem pillat amb la batalla de la força, mai hem sigut els gaire jefes, eh? Sempre hem perdut amb això de la batalla força. Bueno, així quan les almogaves i això, però ja queda molt lluny, ja no, no, no. Sempre hem pillat nosaltres. Però la batalla de les idees l'hem guanyat i l'hem de convèncer. Hi ha molta gent que passa de política que si estàs 2 minuts parlant amb ells, la gent això ho veu, tothom ho veu. Els hem de fer partíceps. Hem de fer partíceps d'això. Jo és que, no sé vosaltres, però jo quan arriba la nit i miro el Twitter em costa conciliar el son perquè estic consumit del que estic vivint. No sé si és que jo potser sóc un friqui o no, però ho veig molt gros tot plegat. Estic allà amb el Twitter i clar, penso tant allà al llit i no puc dormir. O em costa més. I per tant, fem partíceps de tothom. Fem còmplices de tothom. Això ha sigut molt difícil arribar fins aquí. Ningú hagués donat un duro. Aquí hi va haver una travessia del desierto, que amb això també vull fer esment a alguns que quan es deien bojos o quan semblaven aquí telepredicadores estaven lluitant per la independència d'aquest país i avui ja no ens acompanyen com Martí Marcó, Félix Goñi, Toni Villascusa, Gustau Muñoz i molta gent que avui ja no hi és, que se'n farien creus de fins a on hem arribat a posar en jaque aquest estat feixista, perquè havia semblat que no ho era, per un moment. Jo el meu pare, que és comunista, em sembla que des de, bueno, potser des de que va néixer, ell porta donant mala brasa, que això ja és democràcia, no sé, no sé quantos. Ho havia semblat que ho eren, eh? S'ho havien fet bé, els cabrons. Ho semblava. Hem sigut capaços de treure'ls la careta, eh? Hem sigut capaços. Seguim així. Podrem, guanyarem. Fins a la victòria sempre. Gràcies, moltes gràcies. Bon. Moltes gràcies. Ara, abans de donar per finalitzat l'acte, té la paraula la diputada per la CUP i Crida Constituent al Parlament de Catalunya, Mireia Boya. Bé, bona tarda a tothom. Jo parlar després de l'Oriol Corral sempre és molt complicat perquè és un gran orador, un gran showman. Un altre aplaudiment per ell, sisplau, perquè... No havia de fer-lo al cartell. Primer de tot, un advertiment, que és, aquest és un acte de sediciosos, és un acte il·legal. Ja sabeu que si votar serveix per alguna cosa estaria prohibit, doncs bé, bravo, està prohibit. Per tant, això que farem l'1 d'octubre servirà per alguna cosa. Si no, no s'haurien posat com s'han posat.
I en aquest sentit, saludar la policia secreta que deu estar aquí assegut al bar i bueno, si li voleu anar a donar el vostre DNI perquè reconeixeu que si sedició és lluitar pels drets que ens estan vulnerant, si sedició és lluitar contra la policia militaritzada que està al port de Barcelona o que està venint per la P2 i la P7, si és això sedició, doncs estem encantats de ser sediciosos, no? Ens encanta ser sediciosos si la sedició és lluitar per l'alliberament d'un poble i lluitar pel dret a decidir. I dit això, bé, a Constantí, contigo empezó todo, una mica, no? El cop d'estat jo crec que va començar de veritat a Constantí, amb aquell intent d'escorcoll en aquella impremta. Després va venir Valls, van venir més impremtes, van venir els mitjans de comunicació, van venir els escorcolls a la seu d'economia, les detencions, les amenaces, les querelles. Havia començat una mica el Parlament, no? Amb la mesa del Parlament i la clausura de webs, com deia el company Corral, si Turquia o Corea del Nord o vés a saber quina dictadura del món s'assembla més a Espanya. No ho sé, no ho sé. A mi el que més gràcia em fa és el ridícul que estem fent. Perquè a més, no? O sigui, fan una operació policial, requisen paperetes, que dius molt bé, perquè tu si vols te les pots imprimir a casa, vull dir, bravo, si requisa paperetes no passa res, ja les portarem. De fet, els estudiants a plaça Universitat estan repartint paperetes oficials. I en aquests dies, doncs, a partir de dijous, les repartiran per tot el país. Per tant, gràcies estudiants per fer aquesta feina, a veure si us atura la Guàrdia Civil. No, però Mariano Rajoy fa una roda de premsa per tot lo alto i jo pensava, bueno, no ho sé, anirà a anunciar que han decomissat un arsenal d'una cèl·lula jihadista que estava a punt de cometre un altre atemptat o que hauran decomissat no sé quants tonelades de drogues al port de Barcelona o de Tarragona. I no. Fixeu-vos el ridícul que van fer, que van decomissar paper. Això. Van decomissar això, com si fos la gran victòria de la policia espanyola. Paper. Paper reciclable. Paper que es pot tornar a imprimir. Paper que gastarem tota la tinta d'aquest país, si cal, per poder tenir aquestes paperetes el diumenge i posar-les a dins de les urnes. I sí, jo sempre que vaig a un lloc on té un alcalde socialista dic sempre el mateix. El Partit Socialista de Catalunya ha perdut la S i la C. És un partit, però que no es digui socialista, que no insulti la memòria del socialisme d'aquest país, perquè la memòria del socialisme és gent com Maragall, com Pallach, com Ernest Lluch, i si els que ja no hi són aixequessin el cap, i com Comorera, aixequessin el cap, tindrien vergonya dels dirigents socialistes d'aquest país, tindrien vergonya del senyor Iceta i tindrien vergonya del senyor Ballesteros, que no ha cedit els locals habituals per votar en aquesta ciutat. Que no es diguin més socialistes, sisplau. I són aquests socialistes, no? que et diuen és que votar divide. No? Pedro Sánchez l'altre dia a Badalona, en un localet, perquè abans omplia el Palau Sant Jordi i ara amb un local amb 400 butaques ja en té prou. El socialisme està mort en aquest país, el socialisme és una altra cosa en aquest país, ja no són ells. Ells només defensen el mateix que defensa el Partit Popular. S'han convertit en exactament en lo mateix. I deia que bé, que això, aquest referèndum divideix. I jo dic, hòstia, però és que el que divideix per mi és qui no deixa votar. Qui divideix és qui no està escoltant el clam del 80% de la població d'aquest país. Qui divideix és el que s'ha posat al costat d'aquestes forces d'ocupació i està justificant la repressió contra tanta i tanta gent. Això divideix.
Qui divideix és qui es posa al costat de la Guàrdia Civil i de la Policia Nacional, que ens estarà esperant a les portes dels col·legis el dia 1 d'octubre. Això divideix. Nosaltres el que volem fer simplement és decidir, unir-nos tots amb una papereta en la mà, marcant el sí, marcant el no, deixant-la en blanc, fent un dibuixet, si voleu, i posant-la dins d'una caixeta. Això uneix, això no divideix, això uneix, i és l'única cosa que volem fer. I per tant, quan els escoltes dir és que no, és que això tot és culpa de Mariano Rajoy, i els dic no, això no es tracta de triar entre Mariano Rajoy o República, es triar entre l'estat espanyol tal i com és ara l'estat espanyol o la república, o es triar entre la repressió policial o la república, o triar entre la submissió al totalitari, aquell el que ens vol imposar coses, o la república, i la república vista com una oportunitat de decisió col·lectiva de com volem que sigui aquesta pròpia república, no? Aquest procés constituent, que és el que hauria de centrar aquestes campanyes electorals, no? Perquè cadascú des de les diferents forces, doncs, podríem dir, doncs, mira, a mi m'agradaria la república que fos més feminista, i sortirien, no ho sé, potser els del PDeCAT, i parlarien més del model econòmic que els agradaria per la república, i nosaltres diríem, doncs, el nostre és molt més socialista i anticapitalista, i hi hauria un debat ric al darrere d'aquesta campanya electoral, i no existeix. L'única cosa que fem és protestar públicament, de forma il·legal, de forma sediciosa, contra la seva repressió, perquè no només ens neguen el dret a vot, sinó que ens estan negant el debat de la república que volem en un futur. I després hi és la Fiscalia. La Fiscalia, aquest gran aliat dels catalans i catalanes per animar-nos a anar a votar el diumenge vinent. Avui la Fiscalia, doncs, ja porta uns dies, no, que a banda de les detencions, doncs avui, ahir, va enviar els Mossos a aneu als instituts, identifiqueu els responsables, els agafeu el DNI, les dades, i a veure què pensen fer el diumenge. Doncs, què penseu que pensen fer els directors i directores d'institut diumenge? Obrir les portes, perquè si no les obren ells, les enfonsem nosaltres i posem la urna i votem igualment. És que no hi ha cap altra opció en aquest poble. Ningú s'imagina trobar-se la porta tancada. I ara no digueu que sóc violenta per haver dit que trencarem un vidre per poder entrar a l'institut. Podem votar al pati, si voleu, si no plou. I això forma part de la campanya de la por. Amb els alcaldes no els hi ha funcionat, al Parlament no els hi va funcionar, amb el govern de la Generalitat no els hi va funcionar. El Jordi Turull avui mateix a la roda de premsa encara insistia en que tot està a punt i que es votarà diumenge. En Puigdemont surt cada dia a dir es votarà diumenge. Jo crec que el missatge que falta és que surti el govern en ple i digui, encara que nosaltres, 12 o 13, no sé quants consellers són, 12 crec, estiguem a la presó diumenge, aneu i voteu. Aquest és el missatge que falta del govern de Catalunya per mi. Encara que ells estiguin a la presó, sortiu i voteu. També per nosaltres, per treure'ns de la presó, no? Perquè no ens quedem allà. Perquè com deia l'Oriol, si no guanyem, és que l'estat espanyol és molt rancuniós. No ens ho perdonarà mai. Ens esperen dècades i dècades de foscor. Igual que quan van perdre la guerra, que va venir la llarga nit de la dictadura, que va durar molts i molts anys, fins que, mira, aquell l'innombrable va morir al llit. És que a sobre va morir al llit. A sobre va tenir la sort de morir plàcidament. I molts ho van celebrar igualment. Però el que ens espera és això, una altra llarga nit fosca de dictadura, de totalitarisme, d'autoritarisme imposada per l'estat espanyol. Imposada no només pel Partit Popular, sinó per la seva marca blanca, que és Ciutadans, i el seu cosí germà, que és el Partit Socialista Obrero Espanyol, que com deia, jo li treuria la S i la O, Partido Espanyol. Ja, amb això ja fan. I ara l'última, aquesta tarda, no? O sigui, avui els Mossos es passejaven pels col·legis, no? Demanant informació, perquè
tot i que el conseller va dir no, no us preocupeu, nosaltres no obeirem aquesta ordre de fiscalia perquè l'Estatut d'Autonomia de Catalunya diu que les competències són nostres i per tant ja hi ha una coordinació policial i ja nosaltres manem sobre la policia i sobre la gestió de l'ordre públic. Però és que ara Fiscalia ha demanat als Mossos que vagin el dia abans a precintar els col·legis. Aleshores, jo davant d'això penso, bueno, pues, comprem tisores de punta rodona per no fer-nos mal, no? O almenys, vull dir que no aneu els joves, no? Que vagin més les iaies amb les tisores allò de fer mitxeta i de cosir, que tallin i a veure si les paren a elles, perquè seran les primeres en anar a trencar els precintes, jo n'estic convençuda. I de totes maneres és que no es pot precintar a tot un poble, poden intentar-ho, poden intentar posar-nos el precinte a les boques, a les mans o fins i tot fer tota la volta i que no ens puguem moure. El trencarem perquè no podem més, perquè no hi ha una altra solució, perquè hem perdut la por, perquè estem convençuts que l'única sortida per ser, o sigui, per ser, no per ser lliures, sinó per ser, és votar el diumenge i ho farem per sobre de tot i de tothom, de manera organitzada, de manera pacífica, de manera festiva, si voleu, però ens juguem tant el diumenge que per molts impediments que posin ells, la nostra intel·ligència col·lectiva trobarà la solució per possibilitar que es pugui votar a tot arreu. I això necessita molta determinació, molt convenciment, molta imaginació, molta autoorganització i sobretot que hi anem tots plegats a la una. Perquè si anem tots a l'una no ens paren ni 15.000, ni 20.000, ni 30.000 policies, no ens paren. És impossible que els policies puguin parar aquest poble. Ara bé, la pregunta que jo em faig és, bueno, i els Mossos què? No? Els han ordenat presentar els col·legis, el conseller vale, va dir que no, molt bé, el Trapero no va anar a la reunió, sinó que va enviar el número 3, en plan per humillar-los una miqueta, a veure què passa, això ha fet que es cabregin i per això avui li han dit és que tu has de precintar. Dius, què faran els Mossos? Jo espero que siguin fidels a la paraula que va donar el conseller i que va donar el major Trapero al Parlament quan el van nomenar. Ells es deuen al poble de Catalunya, ells es deuen al respecte pel dret i per les llibertats, ells es deuen al respecte per la democràcia. Per tant, no entendrem que els Mossos no estiguin al nostre costat. No ho entendrem. I no només no ho entendrem, sinó que no els hi perdonarem mai de la vida. No els hi perdonarem que el dia 1 els Mossos no estiguin al nostre costat. I dic els Mossos com altres treballadors públics que tindran la seva funció aquell dia, no? O sigui, les directors, directores d'instituts que han d'obrir, doncs que no tinguin por, que hi ha molta gent que estarà amb ells i amb elles a la porta, allò per fer girar la clau, perquè és aquesta gir de clau ens donarà la victòria i ens donarà la possibilitat de poder fer alguna cosa digna amb les nostres vides, aquesta dignitat que cada vegada estem perdent més i que no volem perdre més, al contrari, volem recuperar-la per poder gestionar, poder decidir què passa amb nosaltres. I no estareu sols, o sigui, hi ha molta gent organitzada al darrere. Jo quan dimecres 5.000 estudiants de cop van entrar al rectorat de la Universitat de Barcelona a ocupar-la i a dir que allò era el centre de comandament del referèndum fins l'1 d'octubre i més enllà, això emociona moltíssim. I quan ahir van entrar a la Universitat de Lleida a fer exactament el mateix, perquè a Lleida també tenim un alcalde que és una mica així com el de Tarragona, i com la de Santa Coloma també, amb els estudiants els tenim i en aquest sentit jo demanaria un aplaudiment a la feina que estan fent des d'Universitats per la República, des del CPC, des d'Assemblees de Joves, des d'Arran, des de tots els col·lectius i moviments d'estudiants que estan des de les GERC, que estan treballant junts
junts, tot i les seves diferències, que també les tenen, però estan treballant junts amb l'objectiu 1 d'octubre. I els tindrem, de la mateixa manera que també tindrem els pagesos. O sigui, aquella tractorada que va envair Lleida dissabte passat amb 1.000 tractors que van creuar tota la ciutat i es van plantar davant de la subdelegació del govern, i aquesta tractorada que ja està prevista des de divendres per bloquejar els accessos als centres de votació, per dir, ei, els pagesos estem aquí, perquè no només demanem la terra per qui la treballa, sinó perquè també volem dir la nostra en el model de república, una república que també ha de tenir en compte aquest sector, i s'han posat a la disposició del poble. O els estibadors, aplaudiu els pagesos, clar. Sí, sí, la cavalleria, tenim la cavalleria. O aquests estibadors del port de Barcelona, que toquen la sirena cada nit, cada mitja hora, per no deixar dormir a la Policia Nacional que està al Piolín. És que és fantàstic, això. És fantàstic. No es vesteixen. O aquelles classes treballadores organitzades a través dels sindicats que ja han fet el preavís de vaga general a partir del dia 2 d'octubre per dir, tant si ens deixeu votar com si no, aquí hi haurà vaga, perquè si no ens deixeu, ho paralitzem tot, i si podem guanyar, si podem votar i guanyem, defensarem el resultat. O sigui, aquesta vaga també, per totes aquestes classes treballadores organitzades, a la que jo estic segura de que tots els autònoms, la patronal, els petits empresaris s'acabaran sumant, i serà una vaga massiva també per defensar el resultat d'aquest referèndum, perquè no us penseu que ens reconeixeran així com així a Madrid. Haurem de demostrar que nosaltres hem guanyat i que som els que controlem el territori. Finalment, jo estic molt orgullosa dels estudiants. Aquests dies m'he passejat bastant per la Universitat de Barcelona, pel rectorat, i he vist la quantitat d'activitats que estan fent, la quantitat de xerrades. Demà hi ha convocada aquesta vaga, a partir de demà, dimecres, amb els estudiants de secundària, que també s'hi sumen, perquè ells també diuen, és que no volem marxar a estudiar fora o a treballar fora, no volem que ens expulsin més d'aquest país, el que volem és tenir una feina digna, una vida digna i un habitatge que sigui a un preu assequible, i ara no podem tenir-ho. Ells també s'hi sumaran, i també hi seran en aquesta defensa dels col·legis el dissabte. I davant d'aquestes amenaces de que la policia potser anirà abans i que si anem a les 8 doncs potser arribarem a tard i ens els trobarem al davant, o amb aquesta amenaça als Mossos de ei, aneu a precintar els col·legis ja des de dissabte a la tarda. Clar, és que si anem nosaltres als Mossos, allò els primers, com que tenim una relació així una mica... Bueno, a vegades les parelles, no?, tenen dies bons i dies dolents. Jo el que animaria és a tots vosaltres, no?, totes les tietes de Catalunya, els senyors que van viure la repressió franquista, els empresaris, els autònoms, tots aquells que també vagin als col·legis, cadascú al seu, de forma organitzada, que hi hagi centenars de persones a les portes dels col·legis, i aleshores que vinguin si volen. Perquè nosaltres no som violents, mai ho hem estat, portem 7 anys intentant dialogar d'una manera pacífica, traient 1 milió de persones cada 11 de setembre als carrers, i mai ha passat res. I no té per què passar si ells no ho provoquen diumenge. I això jo crec que cal tenir-ho al cap. Si tota aquesta força policial, aquesta policia militaritzada que estarà diumenge a les portes dels col·legis, que s'atreveixi a fer alguna cosa davant de les iaies de 93 anys que estan somiant, després de tota una vida, de poder votar. Que els hi facin alguna cosa a aquesta gent. Què va ser el 9N? Avis anant a votar amb nets en cadira de rodes, doncs diumenge serà el mateix, i anirem tots, i anirem en família, i per tant que vinguin amb els seus cascos i les seves porres, i a veure si s'atreveixen i que ho vegi el món, perquè que si ho fan
Nosaltres només plantegem una sortida, que és la declaració unilateral d'independència, perquè davant de la repressió no tenim una altra sortida. Declarem independents unilateralment, perquè violència no en volem, policia militaritzada no en volem, repressió no en volem i estats autoritaris no en volem. I si guanyem també, eh? O sigui, per nosaltres, declaració d'independència, com a molt els dos dies que per això vam aprovar la llei del referèndum i la llei de transitorietat. Jo us animo en aquests cinc dies que queden a buscar almenys, no anar sols i soles a votar, sinó buscar almenys 5, 7, 8 persones, veïns, veïnes dels barris i acompanyar-los. Hem tingut un jaleo amb les targetes censals, no sabem si arribaran a tothom, no sabem si arribaran, però hi ha gent que, bueno, que és capaç d'entrar a una pàgina web i mirar on pots anar a votar, però hi ha gent que no. No? La meva tieta, que té 83 anys, doncs, no en té ni idea d'entrar, no té mòbil. No té mòbil i per tant jo l'acompanyaré a votar i el que us demano és que feu lo mateix amb els vostres veïns, amb la gent gran, amb la gent que està indecisa, porteu almenys 5, 7, 8, 10 persones, totes les que pugueu aquell dia a les portes dels col·legis. I si tothom fa això, jo crec que no hi ha cap mena de dubte que ni ells podran fer res, no podran aturar-nos, nosaltres votarem i guanyarem, sense cap mena de dubte. Moltes gràcies.